Indisciplines és la fructífera cruïlla entre artistes de diferents disciplines, pertanyents també a diferents generacions, que s'han unit per celebrar el 10è aniversari de l'Institut Ramon Llull, la institució que promou la projecció internacional de la cultura catalana. El coreògraf Cesc Gelabert, en col·laboració amb el cineasta Isaki Lacuesta, ha presentat una creació que mostra la dansa com a gest transmès pels mestres del passat i heretat per coreògrafs actuals, ja experimentats com Marcos Morau de la Veronal, o joves acabats de sortir de l'Institut del Teatre. Una herència que s'enriqueix i es renova constantment. Combinacions curioses com la companyia Los Corderos i els músics Sa, el coreògraf Pere Faura o Agetelec, que barregen vídeo, escultura o instal·lacions, entre moltes altres parelles creatives. Un ampli ventall de la creació actual que també ha servit per inaugurar la nova temporada del Mercat de les Flors, la meca de la dansa a Catalunya.